apuntin també el número de, o el nom de Lewis Morgan, el dorsal número 10, futbolista escocès, que és el màxim golejador de l'equip i que està deixant una... El jugador neerlandès ha sigut indiscutible de professionalitat en tota la temporada, eh? Aquí i en aquesta pretemporada una mica incòmoda per ell, també. Per als aficionats, l'espera. Els gols i 49 assistències en els 135 partits que va jugar amb els del New York i va ser peça fonamental perquè guanyessin la seva primera lliga el 2013, un enrere que va arribar aquí a Nova York. Aquest és l'11 del Barça, abans el comentàvem amb Ter Stegen, Araujo. Jo crec que, per tant, sí, un líder. Perquè comenci el partit, primera possessió per al Barça, comença Star City, puntada llarga ara. De Carlos Cororel. Laimer, Ifaidara, Kevin Campbell, Naby Keita, traspassat milionari junts el dia del Madrid, eh? Compte. Aquest és Lewis Morgan, lluita amb Christensen, accede Gavi, el rebot podria afavorir Dembélé, no permet toquing, dribbling a la frontal, Frenkie de Jong, l'espera Dembélé, no ha estat. Saltat Reyes, una altra vegada, aquest és Klimal. Completament el contrari de la història del Barça. Acció assajada per part de... Rep l'uruguaià, retalla davant la pressió de Lewis Morgan. A l'entrada, i arriba Lewandowski, la pesca Lewandowski, encara Dembélé. I la cartera, toquin. Dubte, no hi ha falta de... Un control de Rafinha, cara a cara amb Reyes, intenta sortir per fora. Lewandowski cap a Gavi. Bona passada cap a Klimal a l'interior de l'any. Amb l'esquerra, amb rosca cap al segon pal. Amb aquesta centrada i el refús d'Eric Garcia. Reyes a la frontal, l'engalta tal com ve. I l'acaba enviant per sobre de la porteria de Ter Stegen. Primera rematada pala. També Giroud, Rafinha, la passada cap a Dembélé. La puntada forta de Dembélé. Potser no se l'esperava. I per ben poc que no... Es desmarca Gavi, no el veu el brasiler. Busca la centrada, ara sí Jordi Alba. La rematada és de Lewandowski. I l'envia fora per ben poc. No acostuma a fallar. Si en té una altra... La diferencialitat. Compte amb la passada cap a Gavi, tota la... cap a Lewandowski, pot marcar Lewandowski, compte amb Dembélé, pot tenir encara una segona oportunitat, l'ha malbaratat Lewandowski, s'ha trobat davant seu Carlos Cororel i... Continua Lewandowski, dins de l'àrea Lewandowski, és la tal Lewandowski, però l'envia alta, l'envia una vegada més per sobre del travesser. Tot bé, menys la definició. Ho ha fet tot perfecte, Àlex. Aquesta passada de Christensen és molt bona, eh, també. Aquest és Harper, arrenca en posició de fora de joc Klimal. Tot i que pot jugar perfectament. S'ha equivocat ara Frenkie de Jong. A metres per aquí el New York Red Bulls. Desvia la centrada Jordi Alba. Cada vegada que la toca Dembélé passen coses. Ara sí, Leva. Avança Araujo, ha xocat amb Càceres. La penja l'escocès a l'interior de l'àrea, la rematada és Vinya, és bon control de Rafinha, apareix també Lewandowski, pot rematar Lewandowski, Cororel! La rematada boca de canó de Lewandowski, que torna a estavellar-se. Ara sí, deixen un pèl més tranquil a Ter Stegen, no és bona la passada. Sol Gavi obre els braços perquè pràcticament no l'acompanyava ningú, però continua Gavi, l'àrbitre acaba frenant l'acció. Perquè entén que hi ha falta del migcampista. Continua Frenkie de Jong, avui molt més alliberat que en els altres partits de la preta. Aquí el tenen. Mitja volta, Rafinha. Davant seu dos jugadors del Red Bulls. Continua Rafinha. Avança Frenkie de Jong amb una de les seves cavalcades característiques. Aquesta vegada sí que hi haurà targeta per Càceres. Anticipació, compte. Rafinha a la frontal, la deixa per Dembélé. Aquesta és bona! Boníssima! Aquesta és boníssima! I marca el pitxitxi de la pretemporada. En va fer dos contra la Juve i avui torna a veure porteria. Després un regal de Rafinha. Havia de ser Dembélé. Minut 40 de la primera. Entre tant barcelonista hi havia ganes de veure el primer del Barça. Davant seu Jordi Alba, l'entrega cap a Luquinha. Cap a Cameron Harper. La centrada és molt, però Lewandowski s'estima més la passada cap a Gavi. Des d'aquí busquem cap enrere Eric Garcia. La pilota al travesser. Aquest és Araujo i al final la pilota a les mans de Cororel. A punt es cau rodolant per terra Lewandowski. No hi ha falta, aquest és Cameron Harper que ho intenta. El porter brasiler del Red Bulls, Carlos Cororel. Francesc Latorre, quins canvis introdueix Xavi en aquesta...
Nilis, amb aquesta puntada llarga, tot la... El Barça ho prova ara per la banda dreta. Aquest és Sergi Roberto, la centrada, la refusa com pot. Ratlla... Bona recuperació de Lewandowski. En l'espera, la rematada, no hi arriba després. En el segon intent, Omir Fernández. Pedri, que rectificant, primer aguantant la carrera i després... En Pedri veu la passada cap a Lewandowski, la deixa d'esperó cap a Jordi Alba, s'ha equivocat Jordi Alba, perquè podia tirar, retalla Lewandowski, dins de l'àrea Lewandowski, busca la rematada, la pilota se'n va fora, entre el porter i el travesser, han evitat el gol de Lewandowski. Com es busca el seu perfil? Per l'espai cap a Robert Lewandowski, l'acompanya Rafinha, la centrada, se'n va del primer, també del segon, la centrada no és pas bona. Posicions més llargues, altra vegada, la primera part, 68% de possessió a favor del Barça, amb paciència el Barça. La centrada de Jordi Alba, compta amb la rematada, i la salva una altra vegada el porter del Red Bulls. No hi ha manera, avui no hi ha manera, Lewandowski somriu al polonès, perquè una vegada més Red Bulls, Edelman, déu-n'hi-do l'entrada que ha rebut el futbolista, continua l'acció, la pilota ha rebotat en el cos de Mullings. I ara és Mullings. Insisteix el Red Bulls. La sol, Alejandro Valde. La centrada és bona cap al segon pal. La pilota... El de dretà compartint eix amb Gerard Piqué. La posició de Busquets, significativa. Per Pjanic. La deixa per Lewandowski. Generós Lewandowski, se l'endú Pedri. Compte, perquè aquest futbolista és perillós. Continua Omir. Es queda sense angle. La deixa enrere. La salva Piqué. Enviant la córner. Barça, gràcies a l'acció de Dembélé. Ara ja fora de joc. De la línia de fons, la centrada refusada. Sergi Roberto des de la... Espera en Lewandowski, Ansu Fati. La rematada serà d'Ansu. Rematada forçada d'Ansu Fati. Filtra cap a Kessié. És dins de l'àrea. És boníssima. Se'n va Ansu Fati. L'acompanya Lewandowski. No li arribarà la pilota a Lewandowski. Lewandowski estreta, Sergi Roberto, podria ser bona, la deixa cap a Pedri. El club ha arribat a un principi d'acord amb el Celta per al traspàs d'Òscar Mingueza. Entra també al tercer, fa la passada cap a Ansu, la jugada és bona, la rematada fora d'Ansu Fati. Sam... Roberto va jugar en el millor de compte. Aubameyang la posa cap a Memphis, refusa la defensa del Red Bulls. A darrere... El partit de... Volta perquè se'n pot aprofitar Memphis, se n'acaba aprofitant Memphis, ha badat Endam Hassam i acaba marcant Memphis el segon del Barça, en la més surrealista de totes, acaba...